pobreza de valors. Pobreza de valors i repugnància a les manifestacions que ahir va fer el cunyat de la senadora Rita Barberà. Si m'entero de que mi mujer da 1.000 euros al PP, la corro a bofetades. Espero que a qui li corresponga actue amb tota la contundència possible. No es pot tolerar la xuleria amb la que s'actua en el masclisme. Ho esperaré de tot cor.